m'està tocant els nassos, eh? Jo el mato. Què vols? És lluna plena. És que la lluna plena li doni... Mira, Lulu, si no el mates tu, el mato jo, així t'ho dic. Mata'l, mata'l, quin bitxo més pesat. Mira, Verdu, per què no agafes aquest llop i te l'emportes a un lloc on no ens molesti més, sisplau? Mira, abans. Mira, estàs pensant que el llop bordi, pioli, cridi o tot el que fan els llops. M'ho estàs dient en sèrio, Verdi? Au, aixeca. No dius tu que ets tan valent? Doncs va, tira cap allà i els l'apartes. Així jo em quedo al sofà i puc dormir en aquest sofà que és més còmode que el sofà patí. Lulu, que el Verdu se l'està menjant un llop. Au, va, no digueu tonteries, eh? Que aquí no m'aixecareu. Jo em quedo aquí. Lulu, surt, que aquest és el meu lloc. Sí, bueno, jo també em mereixo un sofà. Què et mereixeràs tu, guapo? Vull dir, o sigui, el guapo sóc jo, saps? M'estàs tenint al sofà? Verdu, què tal estàs? Estic bé, no ho veus? Li he donat una pallissa a aquest llop de pacotilla. M'ho estàs dient en sèrio? No, li he ficat a menjar i ara estarà callat durant una estona. Ja deia jo. I aquells crits d'auxili que sentien per allà al final? Era allò que li cantava. Ai, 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 auxili, auxili, auxili. Quin rotllo. Què dius? Res, res. Surt, Lulu, que vaig a dormir. En sèrio? Surt. Adéu. Au, va. Bona nit, nois. Doncs bona nit, ara sí, aviam si es calla ja el bitxo. Bona nit, bona nit. Bona nit. Bona nit.